Un membre de la Coronela ens dona la benvinguda a l'espai Ferrer i Guàrdia, ubicat en un edifici històric justament del segle XVIII. El cor del gòtic, al carrer d'Avinyó número 44, és un ateneu al servei de les entitats i ciutadania per fomentar la cultura, l'educació popular, la participació associativa i la crítica social. És un espai de llibertat perquè reivindica els ideals de Ferrer i Guàrdia. Ferrer i Guàrdia va ser un pedagog del segle XX que va ser afusellat al castell de Montjuïc perquè tenia un pensament massa avançat, perquè volia que nens i nenes estudiessin a l'escola a la mateixa aula, perquè volia que rics i pobres també poguessin estudiar a la mateixa aula, perquè creia en l'aula com un espai d'experimentació i de debat i no com un espai de càstig. Volem recuperar aquest esperit en un moment en el que pensem que estem retrocedint des de molts punts de vista, socials, polítics, i per tant aquí, òbviament, no hi faltarà i volem que no hi falti la crítica social. L'equipament de 200 metres quadrats es troba a la planta baixa de la Fundació Ferrer i Guàrdia i d'altres associacions, a l'indret on s'havia fet formació de monitors i caps d'escolta. Té un espai gastronòmic de cuina catalana i de productes de proximitat. S'hi organitzaran a partir d'ara activitats culturals, associatives artístiques, gastronòmiques i socials. És un ateneu que aixopluga diferents seccions de caràcter expositiu, també de caràcter gastronòmic, que també és molt important i molt interessant. I això és el que fa o que pretén aproximar aquesta realitat més associativa i més organitzada amb la vida pròpia de carrer, no?, i la vida de barri, per anar teixint entre tots una ciutat millor i un barri millor. L'espai Ferrer i Guàrdia obrirà de 9 del matí a 9 del vespre.